Jo parlava català amb tothom, a l'escoleta, amb els amics, amb la mestra. Era la meva llengua. Al nostre centre, parlar català costa. Pels passadissos no se sent gaire el català, i això també diu molt. Des que estic en aquest institut he perdut el meu nivell de català. A classe començàvem en català, però quan algú contestava en castellà, canviàvem. I així tots ho fèiem. I un dia me vaig donar compte que ja no xerrava gens. Per què no en català? El català no només és una assignatura. A l'escola el català és per xerrar, per riure, per equivocar-nos i per millorar. A l'aula, el català pot ser la llengua que ens ajuda a créixer, a entendre i compartir. Som la generació que pot fer que el català sigui viu i passem per tot. Si m'enxerres en català, ho entenc bé. No fa falta que enviïs idioma. Em costa sentir-me part d'aquesta terra si la llengua d'aquí no arriba fins a mi. El català és la nostra oportunitat de formar part d'aquí. Si mos en negues, engeves aquesta oportunitat. El català és de tots, venguem d'on venguem. Per què et sorprèn que parli tan bé el català? Soc mallorquina. Soc negra, soc mallorquina i parlo en català. Ei, professors, sí, vosaltres sou els nostres referents i sou les persones que mantenen viva la nostra llengua dins l'aula. El català també és la meva llengua. No m'excloguis. No m'excloguis. No m'excloguis. No m'excloguis. No m'excloguis!